conceptualment és un error no tractar les malalties d'inici. Tots estem esperant i buscant alguna forma d'aturar la transmissió d'aquesta epidèmia que ens està marcant a tots, ens està fent la vida impossible, està acabant amb la vida dels nostres avis. Que és una persona perfecta perquè t'encarreguis de salvar tots els avis de Catalunya. I avui, després del TN Vespre, l'Espai Sense Ficció de TV3 ens proposa un viatge al nucli de la recerca pel coronavirus a Catalunya. Un equip del programa ha seguit des de dins les vivències de l'equip científic que durant 4 setmanes i en circumstàncies, com us podeu imaginar, molt difícils, ha treballat per aconseguir un remei que aturi la transmissió del virus. L'estudi ens el van proposar i ens el van presentar aquí al programa els metges que el lideren. M'estic referint als doctors Bonaventura Clotet i també al doctor Oriol Mitjà, i s'ha pogut fer gràcies a la col·laboració d'un equip de 150 professionals, 3.000 voluntaris, a part del suport econòmic públic, també de fundacions, de particulars, també a través de la campanya, de la qual també ens hem fet ressò aquí al programa, la campanya del Joan Corono. I ara tenim l'oportunitat de parlar amb el doctor Oriol Mitjà, metge investigador en malalties infeccioses i, com dèiem, un dels impulsors de l'estudi. Bona tarda i moltes gràcies de nou per dedicar-nos al seu temps. Bé, doctor Mitjà, després de tantes setmanes de treball intens, deixi'm preguntar-li com està. Estic bé, ara una mica millor, perquè al principi de la crisi es va juntar que havia de fer aquest programa de recerca juntament amb l'assessorament al govern per tal de dibuixar aquest pla de desconfinament. Vaig entregar l'informe del pla de desconfinament i ara mantinc algunes converses per veure que les coses vagin fent, però estic centrat en que la recerca progressi. Tenim moltes ganes de veure, lògicament, el programa d'aquest vespre, el Sense Ficció, i poder viure des de dins com han estat aquestes 4 setmanes intenses que imaginem el que deu haver estat amb el neguit i també amb la pressió social que tots plegats podem imposar en un moment donat quan vivim una pandèmia com és aquesta, els comencem a entrevistar, els comencem a fusellar de preguntes i necessitem que vostès ens donguin immediatament, ràpidament, una resposta i una solució a aquesta crisi que estem vivint. Expliqui'ns també com van rebre vostès la proposta de deixar-se gravar durant tot aquest procés, que entenc que viuen amb tant d'estrès a dins, no? Sí, bé, la productora és Broadcaster, que lidera la Noemi Cuní, i el David Fonseca, que els coneixíem ja perquè havien fet un documental de la feina que fèiem a Papua Nova Guinea per erradicar la malaltia de Pian. De fet, ells havien viatjat on jo visc i havien gravat aquest documental on acaben els camions a la meva illa i es van tornar a posar en contacte amb mi i van dir que els agradaria seguir la recerca que fèiem sobre el Covid. Era una situació molt diferent. La recerca és la mateixa perquè nosaltres, la recerca, la metodologia és la mateixa. Nosaltres sempre hem cregut que hem de fer una recerca que sigui experimental, és a dir, provar, que sigui innovadora, trobar noves eines, que sigui excel·lent, de manera que utilitzem les mesures més bones i que tingui un impacte sobre la població. I això no canvia, però sí que canvia el fet que el Covid succeeix enmig d'una crisi o una emergència sanitària en la qual hi ha una pressió social molt més gran, en la qual a més estem confinats, l'organització de la feina és diferent i a més ens demanen que a sobre volen que els concedim entrevistes o que els expliquem la nostra experiència. La meva primera reacció va ser, ostres, no puc assumir el nivell d'entrevistes i el nivell d'atenció que havíeu necessitat fa 5 anys quan havíeu vingut a Papua Nova Guinea. Ja. És important recordar que aquest estudi no busca un medicament que curi els pacients de coronavirus, sinó la prevenció de contagi per part de la persona que és infectada. Expliqui'ns també, doctor, quin va ser el punt de partida i quin tipus de mostres necessitaven. Nosaltres el que busquem són mesures preventives per tal de disminuir la transmissió de la malaltia a la comunitat. I el que busquem és un medicament profilàctic, aquella medicina que inhibirà el virus i que si tu te la prens abans d'haver estat exposat al virus, evitarà que t'infectis o que desenvolupis la simptomatologia de Covid. I per tal de poder fer aquest tipus d'assajos i demostrar que veritablement funcionen, ho has de provar amb molta gent. Són quasi 3.000 persones a les que convidem a participar, que són persones que han estat exposades amb un cas PCR positiu, que a més eren difícils de trobar perquè recordareu que fa 4 o 5 setmanes es va restringir les proves PCR només per al personal sanitari o per a les residències. I per tant,
Suposo que el que veurem és que molta de la gent, molts dels contactes i dels voluntaris que decidien participar en el nostre estudi eren precisament d'aquests grups de persones. Són optimistes amb les dades que estan processant? Estem en una anàlisi en què hem tancat el reclutament, vol dir que ja tenim els 3.000 voluntaris i hem d'esperar un període de 14 dies per veure si aquests últims que van entrar fa pocs dies desenvolupen o no els símptomes, i estem fent l'anàlisi preliminar de les dades, però en ciència fem processos en els quals l'investigador no pot veure quin és el resultat i no pot lligar l'evolució clínica amb els resultats del laboratori. Per tant, jo a dia d'avui encara no sé si ha funcionat o no ha funcionat. No ho sé, no sabria dir-t'ho. Sí que sé que hi ha hagut residències on hi ha hagut molts casos de Covid, que hi ha hagut malalts que han entrat a l'estudi que han hagut de ser hospitalitzats perquè han tingut complicacions com pneumònies, que hi ha hagut fins i tot gent d'algunes residències que no ha superat la malaltia. Per tant, aquestes coses les sabem, hem après molt sobre el diagnòstic, però encara no hem donat amb aquesta medicina. Aleshores, una mica a dia d'avui el que sabem és que necessitem aquesta eina per combatre el Covid, que hem provat la hidroxicloroquina, que pot ser que funcioni, i de fet la OMS està intentant posar en marxa estudis a tot el món. Hi ha ara quasi 50 estudis que volen provar la hidroxicloroquina, però el que els hem dit és que depenent del resultat del nostre estudi s'escollirà la hidroxicloroquina o bé s'escolliran altres molècules que es puguin prioritzar perquè al laboratori han demostrat que puguin ser eficaces. Per tant, tant si funciona com si no, haurem après molt i serà un punt de partida per tal de continuar progressant. Deixi'm preguntar-li també pel tema dels testos serològics. Quin paper estan jugant els testos serològics en fer aquesta radiografia col·lectiva de com està la Covid-19 a nivell de població, a nivell de contagi? Estan sent realment els resultats que s'esperaven? Nosaltres, sobretot, hem utilitzat el test de diagnòstic d'infecció aguda, que són els tests PCRs, perquè veritablement és el que ens interessava. El test serològic el fem al final i el que indica és si aquella persona ja ha passat o no la malaltia. Per tant, no és el focus del nostre estudi. Ara sí que és cert que ja tenim els primers resultats de l'estudi del Ministeri en algunes de les regions de Catalunya i que s'ha vist que les prevalences van entorn del 8% a la regió metropolitana i que hi ha alguns focus. Per exemple, aquí a Badalona hi ha Llefià o Santa Coloma que han tingut unes prevalences més elevades properes al 20%. Per tant, hi ha certa variabilitat regional, però ens estem movent per xifres entorn del 10%. Això vol dir que la immunitat de la població no és gaire alta i que, per tant, hi ha risc de que continuï havent-hi contagis. Fins que no arribem a nivells més propers al 50 o al 70%, no hi haurà una protecció de manera que el virus no pugui contagiar una persona o una altra. Deixi'm preguntar-li, és a dir, si el virus és molt contagiós, per què la prevalença no és també més alta? Una prevalença del 20% d'una infecció és bastant. Estem parlant de centenars de milers de persones que s'han infectat. No, ara parlava del 8%, és a dir, vostè parlava del 20% en aquest barri concret, em sembla que parlava de Llefià, però, per exemple, en altres casos, o fins i tot en empreses que s'han fet els testos, treballadors del clínic, fins i tot hi ha hagut prevalences de l'11%, no? Era una prevalença esperable, aquesta, o s'esperaven que fos més alta? No, crec que... Vaja, no sabria ara respondre d'una forma molt clara, però en qualsevol cas la prevalença depèn de la transmissibilitat del virus, però també de com de ràpid has anat en parar-lo. És a dir, si aquest virus és molt transmissible i el deixes durant molt de temps que vagi infectant a persones, s'aniran sumant prevalences. En canvi, nosaltres el que vam fer és entrar en unes fases de confinament i de control de la infecció tempranes o precoces, de manera que no es pogués infectar tanta gent. Deixi'm també preguntar-li, ja que estem en aquests temps que vostè, a més, té el temps tan limitat, preguntar-li també per les fases de desconfinament. Creu que la població ho estem fent bé? Sorgeixen moltíssimes preguntes. Estem a la 8a setmana de confinament, d'estat d'alarma. Hi ha molts dubtes sobre si les fases es podran anar complint per regions sanitàries al mateix ritme o no, o, per exemple, Barcelona i la seva àrea metropolitana potser no podran complir l'evolució d'aquestes fases com estava previst.
Per les dades de què vostè disposa, què creu? Com serà aquesta evolució en la desescalada? El fet mateix de fer-ho per fases i la forma com aquestes fases estan definides en base a uns criteris o uns indicadors que ens diuen si estem preparats per poder progressar, això és correcte. Ara bé, com és la situació a dia d'avui? Doncs que la tasa de transmissió, R0, està entorn de l'1. Des de fa 3 setmanes estem estancats en aquest 1, vol dir que no aconseguim disminuir la transmissió per sota d'això. Hi ha una ocupació de llits d'UCI del 50%, quan en realitat l'objectiu, el que volem assolir, és per sota del 20 o el 30%, i a més la immunitat és baixa, entorn del 8%. Per tant, estem en una situació que encara no ens permet progressar ràpidament a noves fases de desconfinament. I és tan senzill com que l'única forma que podem lluitar amb el virus és disminuint el nombre de contactes, és a dir, amb el confinament. I si volem incrementar el nombre de contactes i incrementar la mobilitat, el que hem de fer és posar estratègies de control de la infecció. Aleshores, aquestes estratègies de control de la infecció a dia d'avui encara no les tenim. No s'han activat el testeig de PCRs per casos lleus, per tota una sèrie de motius, alguns ridículs, que són burocràtics i que no hi ha dret que estiguin obstaculitzant que aquesta estratègia s'iniciï de forma immediata. Altres, per exemple, perquè hi ha debat social sobre si s'ha d'utilitzar la tecnologia per al rastreig de contactes, però que també és una cosa que no pot quedar aturada sobre d'una taula. I després hi ha algunes recomanacions que sí que s'han fet però que no s'estan complint gaire bé, com són les franges horàries, perquè ahir a Badalona vaig veure que la gent gran es pensa que pot sortir a primera hora a comprar, després a la segona franja de 10 a 12 és la seva franja exclusiva, i després es pensen que de 8 a 11 és la franja on poden sortir a fer esport. És a dir, la gent gran encara no ha entès que no, que ells tenen la seva franja exclusiva, que és de 10 a 11 i després una hora per la tarda, però que a les altres hores no poden sortir, perquè és molt important que quedin protegits, que no es barregin amb la resta de la gent. Aleshores, entre que la promoció de la salut és confosa i que les mesures de control d'infecció són febles, no anem massa bé. Doncs deixi'm dir-li que amb aquesta claretat com vostè ara acaba d'explicar que les persones grans només poden sortir en aquesta franja. No sé si ho havia escoltat jo fins ara. Però bé, deixi'm preguntar-li, perquè vostè sempre ha parlat de la importància de seguir el fil dels contagis. És que la meva sogra, perdona, la meva sogra es pensa que de 8 a 10 pot anar a fer la compra. Aleshores, de 10 a 12 pot sortir a fer el passeig. I després, de 8 a 11 del vespre, aleshores és el moment que pot sortir a fer el jogging o l'esport. Aleshores, és un despropòsit, perquè vol dir que està tot el dia al carrer. Ha quedat claríssim el missatge dirigit a la sogra, doctor Mitjà. Deixi'm també preguntar-li, perquè arran de tot això que estava comentant vostè sempre ha dit que és important seguir el rastreig del contagi, no? En aquest sentit, quin paper pot tenir la figura del rastrejador de contactes per controlar l'expansió del coronavirus? I expliquem també als espectadors quina seria aquesta figura del rastrejador de contactes. Un rastrejador de contactes és una figura típica de les agències de salut pública que són molt fortes als països tropicals on hi ha infeccions i molt febles al nostre país perquè mai hem hagut de fer front a infeccions. I és una persona que quan rep un cas contagiós agafa el telèfon i fa un llistat de totes aquelles persones que han estat en contacte, exposades a la infecció, i els hi fa una visita per tal de controlar que ells no desenvolupin la infecció o posar mesures de salut pública en marxa. Aleshores, això és possible quan tens un nombre petit de casos, 10, 12, 80 casos, com passa amb la tuberculosi, per exemple. Però en el moment en què tens 3.000 casos o 6.000 casos que es considera que a dia d'avui estan actius amb coronavirus a Catalunya, no hi ha gent suficient com per poder fer aquests seguiments de forma manual. Aleshores, si volguéssim fer aquests seguiments de forma manual, que una persona truca a tots els contactes, necessitaríem aproximadament unes 50-100.000 persones a l'estat espanyol dedicant-se a fer això només. Per no haver de tenir 100.000 persones treballant en això, hi ha mesures automàtiques. Alguns programes que són una mica rudimentaris, com el GoData, que vol utilitzar la nostra agència de salut pública, i després eines molt més avançades que són de Bluetooth. I aquestes eines el que fan és que el teu telèfon es contacta amb altres telèfons i en el moment en què tu has estat exposat t'envia un missatge i et diu «Eps, has estat un contacte, per tant, que sàpigues que no has de sortir». Però aquesta connexió té un nivell de privadesa enorme, de manera que ningú és capaç d'emmagatzemar aquestes dades, ni que tu hagis estat un contacte, ni que l'altre hagi estat un cas,
i a més fa un blockchain, és a dir, trenca la cadena de tal manera que ni el contacte ni el cas sabran identificar-se respectivament. D'acord. Deixi'm escoltar ara el que deia avui als matins la consellera Alba Vergés en relació amb això de la desescalada que comentàvem. La tendència és clarament a la baixa, a tot arreu. Però que la tendència sigui a la baixa i la incidència de nous casos encara sigui alta, ens porta en els nostres diagrames de risc que tenim doncs que encara no estem a la zona verda, com si diguéssim, ni a Barcelona ni a les àrees metropolitanes. I, per tant, això ens faria analitzar amb molta prudència i potser, no pel dia 11, però per una mica més endavant, ens podríem plantejar alguna cosa. Però ho hem de treballar bé. Per tant, després de sentir la consellera, doctor, i amb tota la informació de què vostès disposen, pels ciutadans de Barcelona i l'àrea metropolitana, quin seria el missatge que voldria compartir vostè amb els espectadors? Per passar d'una fase a l'altra hem d'anar obrint l'aixeta poquet a poquet i abans de passar a la següent fase hem d'esperar uns 14 dies, que és el temps que triga des del moment en què obres l'aixeta fins que veus l'efecte en l'increment del nombre de casos. Molt bé, la foto a tota Catalunya és aquesta que us explicava, de que el nombre de casos continua estancat i per tant no hi ha una disminució i que els llits d'UCI continuen bastant copats. Hi ha zones de Catalunya en què els indicadors són una mica millors i hi ha d'altres en què són pitjors. Per tant, aquelles zones de l'àrea metropolitana en què els indicadors encara no són prou bons, no estem preparats per seguir obrint l'aixeta del desconfinament i hem d'esperar que disminueixin els casos i les UCIs estiguin més lliures. Doncs això resumiria amb paciència. De moment, paciència i aquest vespre moltes ganes de veure'l sense ficció. Desitgem que sigui un èxit aquest assaig clínic i veurem també en què consisteix en el programa d'aquesta nit. Després del Telenotícies Vespre. Oriol Mitjà, un plaer com sempre que ens hagi acompanyat. Gràcies, fins la propera. Moltes gràcies i fins la propera. Que vagi molt i molt bé.